el Jaume de Serrat, el Pep Sala, el, jo que sé, el Du Dinàmico, el Didel Ríos... Aquests els haveu anomenat, no? Tots aquests són amics. No, vull dir els que estaven a la banda quan tocava... O... Ah, aquests eren els meus companys del col·le. Si yo tuviera una escoba, ¿cuántas cosas barrería? Aquestes que són cançons antigues de blues americà, antic, o cançons tradicionals centroamericanes, sud-americanes, que nosaltres aprofitem i traiem la part que ens interessa i llavors després la traiem, fèiem una lletra nova i l'adaptem. I l'escoba i el que se mueven los feos són cançons tradicionals molt antigues, sud-americanes. Llavors nosaltres vam fer les lletres i les hem adaptat. Les hem fet una mica rock and roll. Lo que haría yo va haver-hi una època que em dedicava a gravar per artistes estrangers. I fins que ho vaig deixar perquè em trucaven a lo millor a les 2 de la matinada, estava dormint, em deien que ha venido un cantante francés y quiere hacer unas cosas, vamos al estudio. I jo deia, sí, bueno, vale, ho vaig fer algunes vegades, però al final ho vaig deixar perquè era molt pesat. Però gent molt famosa, gent molt coneguda. No, perquè com tenia, també estava treballant, perquè a les 8 de la matinada tenia que estar treballant, pues perquè, clar, vam tindre, ens vam casar d'hora i vam tindre les filles joves i molt... I ara les meves filles totes pues, són ja... La gran ha fet 50, o sigui, que déu-n'hi-do. Si yo tuviera una... Aquesta o aquesta la retoquem o agafem mitja lletra d'aquí, mitja lletra d'allà. Tot és treball, treball en equip. Així que ja sabeu el que és, perquè si feu cosetes en equip per algunes festes, de, ara teniu carnaval, carnestoltes, que segurament estareu muntant algunes cosetes. Si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, ¿cuántas cosas barrería? Segundo, lo que haría yo segundo, barrería bien profundo, todas las cosas sucias que se preocupan por juntos. Y ahora es comenzar. Si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba. Segundo, lo que haría yo segundo, barrería bien profundo todas cuantas cosas sucias se ven por los bajos mundos. Si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba. ¿Cuántas cosas barrería? Si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, ¿cuántas cosas barrería?